Avui us explicaré el verb i les conjugacions. El verb, què és? Doncs el verb és la categoria gramatical més variable. També té dues parts, l'accema i els morfemes gramaticals. L'accema és la part invariable que porta més significat i els morfemes gramaticals és la part variable. S'afegeixen a l'accema i n'indiquen la conjugació, persona, nombre, temps, mode i aspecte. Per exemple, cant, cant seria l'accema i o el morfema gramatical, perquè tu dius jo cant tu cant has, ell cant nosaltres cant vosaltres cant i ells canten. Cant mai canvia. Les conjugacions. La primera és acabat en ar, la segona acabada en er o re i la tercera acabada en ir. Per exemple, de la primera tenim parlar, menjar, de la segona saber, perdre i de la tercera dormir, servir. Tenim dos tipus de verbs, els purs i els incoatius. Els purs es conjuguen com dormir, dormo, dorm. Els incoatius es conjuguen com servir, que porten la partícula eix al final de la paraula. Serveixo, serveix.